I Sánchez ha insistit fa uns minuts que el més important és que s'entenguin PSOE, Podem i Ciutadans. També ha destacat que per primer pic en 100 dies, Podem ha acceptat entrar en una negociació amb els socialistes i amb Ciutadans. El líder socialista ha destacat el canvi d'actitud d'Iglesias i ha dit que avui són una mica més a prop d'un nou govern i més enfora d'una repetició d'eleccions. La notícia avui és que el senyor Iglesias i Podemos ha dicho sí a entrar en una negociación con el Partido Socialista y con Ciudadanos. Creo que hoy estamos más cerca de ese gobierno del cambio y más lejos de la repetición de las elecciones. Lo repito, con todas las cautelas, con todas las dificultades, hoy estamos más cerca del gobierno del cambio que de repetir las elecciones.